Bueno, pues l'1 de maig per a socialistes és un dia molt especial perquè significa entroncar en la nostra història, en la història del moviment obrer, de la lluita sindical, de la defensa dels treballadors i ara més que mai, després de 3 anys de reforma laboral del Partit Popular, toca plantar cara i toca denunciar que no ha ajudat a generar ocupació ni benestar, sinó a destruir qualitat de vida, drets, garanties. Se'ns va dir que teníem que ser competitius en intel·ligència, en innovació, en fer bé les coses en un mercat global i el que estem fent és intentar ser mal competitius reduint la qualitat de vida, reduint els salaris i liquidant els drets. Per tant, anem en la direcció oposada al que significa la dignificació i la modernització també de la socioeconomia del nostre país. Per tant, és un moment també per a denunciar el que està passant en la província de Castelló, que hi ha 72.900 aturats segons la darrera enquesta oficial de l'EPA, no? I això significa que, a més, la gent que troba treball ho fa en unes condicions que ratllen l'esclavitud en ple segle XXI. Estem parlant de fer front a això, el que estan fent les ETTs està fora de control i això porta a que moltes persones visquen cada vegada la seva vida d'una manera més limitada, amb més angústia, amb més dificultats per a obtindre un salari que dignifique i que pugui permetre a la gent acabar el mes. Per tant, hi ha que canviar moltes coses, hi ha que rescatar a les persones i no podem oblidar mai que els treballadors, les classes mitges, són la garantia del progrés, la prosperitat i la vida del país. Per tant, l'1 de maig és un dia de festa, sí, però també de reivindicar que hem perdut molt, que mai hem estat tan esclavitzats des que va començar la democràcia i que això podem capgirar-lo si votem el que toca votar el proper 24 de maig. Hoy, 1 de mayo, queremos demostrar los socialistas de Castellón nuestro compromiso con los más de 18.000 parados de la ciudad de Castellón, pero además también con todos los trabajadores y las trabajadoras que están trabajando en condiciones muy precarias, en condiciones en las que les ha situado el Partido Popular con esa reforma de la ley laboral y que también tienen nuestra solidaridad. Y no quisiera olvidarme hoy también de un conjunto de mujeres y de hombres que siempre son los olvidados, pero que son tan trabajadores como los que trabajan fuera de casa, que son las amas de casa, las amas y los amos de casa, que se dedican a trabajar dentro de casa, a cuidar de nuestros mayores, de los niños y de los enfermos. También nuestra solidaridad con las personas que desde dentro de casa también hacen su labor.